Sí, al final cada cap de setmana volem guanyar i més venint de la victòria que veníem fora de casa. Però bueno, al final ens hem de quedar que ells no han tingut ocasions pràcticament i que són un equip que és molt difícil fer-li mal. I tot i així hem tingut ocasions, sobretot de pilota parada, però bueno, no ha volgut entrar la pilota i ara a fer bo aquest resultat la setmana que ve amb una victòria. Bueno, potser materialitzar les aproximacions a l'àrea que hem tingut, perquè les hem tocat a pilota parada, hi ha hagut moltes que la pilota estava allà i que l'han tret de la línia, però bueno, no ens hem de quedar amb això tampoc, ens hem de quedar en que hem tingut ocasions contra un equip que és molt difícil fer-li ocasions i buscar les coses negatives que podem millorar doncs, per la setmana que ve. Bé, molt bé, sí, era el meu debut a Lliga, com dius, i molt bé, bueno, al final treballo dia a dia per quan em toqui jugar doncs, estar preparat. Sí, bueno, per un porter sempre és important tenir porteria zero. Una pena que el resultat ha sigut 0-0, però bueno, a seguir i pensant ja en la setmana que ve.